Canvi has fet? Què és això que dus sobre les espatlles? Cony, això és un cap d'ase com el diu. Déu del cel, Taroca, Déu del cel, t'han transformat! Ara, cap tu, aquest tripijoc, això és per fer-me quedar com un ase. Per acollonir-me, si poden. Però, per mi, que poden fer el que vulguin, que d'aquí no em moc. Passejaré cap aquí, passejaré cap allà i em posaré a cantar per demostrar-los que no tinc por. Ja saps que un ase malaixerit m'agrada l'herba i també jeure-hi. I em desperta en el meu llit de flors. Ja saps que un ase malaixerit m'agrada l'herba i també jeure al llit. Torna a cantar, gentil mortal, t'ho prego. La teva veu m'ha enamorat d'oïda i el teu aspecte m'ha encisat els ulls. I les teves virtuts, que ja endevino, m'obliguen a jurar-te que t'estimo. Acompanya, a partir d'ara tindràs al teu servei totes les meves fades. Fades. Perdent, on hem d'anar? Sigueu amables amb aquest senyor. Inclineu-vos i feu-li cortesia. Salut, mortal! Va, mostreu-li el camí de la meva cambra. Guieu el camí del meu enamorat, selleu-li la boca i acompanyeu-lo en silenci. No sé si ja s'ha despertat Titània, ni si és així que hauran vist primer els seus ulls, perquè, sigui el que sigui, se n'haurà enamorat perdudament. És aquí el missatger. Que és ben simple. Quins saraus nocturns animen aquest bosc embruixat? La nostra reina s'ha enamorat d'un monstre! Una colla roba sants. S'han congregat per fer una mena de drama que faran per les festes del 97. Un d'ells va traure uns matolls i jo li he posat un cap d'ase. Tot seguit, Titània s'ha despertat i s'ha enamorat d'un ase. Més redó no podia haver sortit. Però has pensat en fixar la Teresa amb un discurs d'amor tal com tu? Sí, això també he trobat que dormia al costat de... Sí, això també he trobat que dormia al seu costat. Per què ets tan dura amb l'home que t'estima? Si has matat Lissandra mentre dormia i ja t'has banyat de sang, acaba d'ensagnar-te fins al coll matant-me a mi també. Abans de creure que hagi estat capaç d'abandonar-me, trauria que és possible fer un forat al centre de la terra perquè hi passi la lluna d'una punta a l'altra. Només és tu qui el pot haver matat. Només un assassí fa aquesta cara tan macabra i sepulcral. Gastes inútilment la teva ràbia. L'has matat, oi que sí? Digues la veritat d'una vegada. L'has mort mentre dormia? Que valent! Jo no m'he embrutat les mans amb la sang de Lisandra. Lissandra! I jo diria que ni tan sols és mort. Rabiosa com està, no puc seguir-la. Em quedaré una estona aquí. Què has fet? No veus que t'has equivocat untant els ulls d'una man lleial? Va, ves, marxa ràpid com el vent. Afanya't a buscar al bosc Helena i busca Helena, la Teresa que emmalalteix d'amor, i porta-la aquí. Jo hauré embruixat els ulls del seu amic.
Hi vaig. Hi vaig. Mireu-me com hi vaig. Flor morada de color, per la fletxa de l'amor, envaeix-li les parpelles. Quan de cop vegi Helena, l'amor brilli resplendent. Senyora! Helena ja és a prop i el jove que confós de cop. Ara tenim al seu costat pregant-li amor per caritat. Aparta't, que t'ho estaré sola. Per què veus els meus precs com una farsa? Com més va, més et veu la falsedat. No sabia el que em feia quan vaig jurar-li amor a Hèrnia. Oh, Helena, nimfa, divinitat perfecta, amb què puc comparar els teus ulls, amor? El cristall esfangós al teu costat. I quin roig madur les excitants cireres dels teus llavis. Carni! Oh, infern! Ja veig que tots dos heu fet complot per riure a costa meva. Jureu i perjureu que m'estimeu. Em dediqueu uns elogis fora de mida quan sent a sobres l'odi que em tenim. No siguis tan injust, Demetri. Tu estimes Hèrnia i saps prou bé que ho sé. I ara i aquí, de bona fe, i amb tot el meu cor, jo et cedeixo la part del meu amor per ella. Si tu renuncies a l'amor d'Helena, a qui jo estimo i a qui sempre estimaré. No he vist mai gastar tanta saliva per rifar-se d'algú. Queda't la teva Hèrnia, Elisandra. Jo no la vull. I si mai vaig estimar-la, aquell amor ja s'ha esvaït del tot. No és veritat, Helena. Mira, la teva enamorada. Lisandra, com és que m'has deixat d'una manera tan cruel? ¿Por qué quedarme con l'amor m'empenya a anar-me'n? Quin amor pot haver empès Lisandra a abandonar-me? El de Lisandra, que no permet esperes per Helena. Per què em segueixes? No veus que és l'odi que em provoques el que m'ha fet deixar-te? Això que dius no és possible, no és veritat. Ella també, eh? També hi està confabulada? Ara ho veig. Són tots tres que han ordit aquesta vil conxorxa en contra meu. Injuriosa Hèrnia, com pot ser tan ingrata? Has conspirat amb aquests dos per enganyar-me per assetjar-me amb aquesta enganyifa repugnant? I les nostres confidències compartides? Tot això ja està oblidat. Soc jo sola la que ha rebut l'ofensa, però tot el món t'ho podrà retreure. Jo no em burlo de tu, que només aviat que et burlis tu de mi. Doncs jo no sóc ni tan afavorida ni tan mimada per l'amor com tu, i visc amb la desgràcia d'estimar i no ser estimada. T'hauria de fer pena més que riure. No entenc què vols dir. Sí. Seguiu amb la brometa, que vam portar de passar a la història. Adéu! No, Helena, espera. Deixa'm explicar-me, amor meu, vida meva, bella Helena. No te'n riguis, amor. T'estimo, Helena. Et juro per aquesta vida que perdria per tu. I te desafiaré. Aquell qui gosi dir que no t'estimo. Doncs jo t'estimo més del que ella pot estimar-te. Dius això? Desempeina i defensa't. Va! Però què és tot això, Lisandra? Deixa'm. Deixa'm, Anna. Sembla que ella se'n vol desfer. Ets una covarda, Elisandra. Deixa'm, ben clara. Gata, eriçó. Cosa objecte. O em desfaré de tu com una serp. Per què actues amb tanta grulleria que he canviat, amor? Amor? Au, vinga, fora mosquit. Putinga repugnant. Horrible medicina. Fas broma, oi? No, per la meva vida i amb el desig de no tornar-te a veure. No faig cap broma quan et dic que tu et detesto. I que m'estimo Helena. Ah, tramposa! T'has presentat a nit i li has robat el cor! Aquesta sí que és bona! Pèrfida! Hipòcrita! Titella! Ah! Titella! Ah, vaja, ara ho entenc tot. Ha comparat les nostres estatures, la seva alta figura, i és això que li ha servit per conquistar-lo. Com som de baixa, Sí, ho sóc, però no per arribar-te i arrencar-te els ulls! Sisplau, permeteu que em passi mà! Aneu errat si us penseu que el fet de que sigui una mica més baixeta ja vol dir que m'hi puc enfrontar. Baixeta, que hi tornem a ser Vesten! No tinguis por, Helena. Ella no et farà cap mal. Jo me'n cuido. Ja era una arpia que anava a l'escola. Petita però ferotge. Petita? Per què toleres que em segueixi tractant així? Deixa-me-la per mi! Quieta aquí.
Microbi, esquitx, tacdabasses, canyolida, pigmea, gradamill. No parlis més d'Helena ni parlis en nom seu, perquè per poc que intentis posar de manifest el teu amor per ella, ho hauràs de lamentar. Ja veurem qui dels dos té més drets sobre Helena. Segueix-me, si ets de Helena. Seguir-te, no. Anirem de costat. Em repugna la teva companyia. Tu tens les mans més àcils per lluitar. Les teves cames són més llargues. No sé què dir. Estic desconcertada. És culpa teva. No rides, esperit. M'he equivocat. Aquest parell d'enamorats busquen un lloc per barallar-se. Va, afanya't a enfosquir la nit. Cobreix el cel amb una negra boira, de tal manera que aquests dos rivals tan abrandats, per molt que es busquin, no es puguin trobar. Exprema això sobre els ulls de Lisandre. Té un líquid màgic que els errors esmena. Quan es despertin, tot això no serà res més que un malson insensat. Mentre tu estiguis enfeinat amb això, jo alliberaré Titània de l'embruix fatal que l'encadena el monstre i tots en pau.